Granollers va commemorar divendres el 81è aniversari del bombardeig que va patir la ciutat el 31 de maig del 38 per part de l'aviació feixista. Al matí es va fer l'acte memorial al cementiri, però la commemoració dels fets va continuar durant la tarda. Un dels moments va ser l'acte organitzat per part de col·lectius antifeixistes i d'esquerres que es van situar a la plaça de la Porxada per preservar la memòria històrica de la ciutat. Tots els que hi eren presents van fer una ofrena floral en record a les víctimes. Van deixar roses a un dels pilars de la Porxada, un dels punts on va caure una de les bombes. Aquest acte s'ha organitzat independentment dels actes institucionals que formen part de la programació que commemora el bombardeig de Granollers.